Them that's got shall get, them that's not shall lose. So the Bible said, and it still is news. Mama may have, Papa may have. És la primera exposició de pintura que fem al Museu de Canemat i jo crec que és una excel·lent inauguració perquè es tracta bàsicament dels aliments de la cuina, però jo crec que és una exposició que val la pena visitar y donar-se un tom per Canemat una vegada més. Vamos, un honor y un placer el tener este espacio tan precioso que tenéis aquí, poder exponer la obra, y en este caso ha sido la cocina porque vemos que es un momento álgido donde la cocina nos interesa a los pintores como personas que le interesa la cocina y a la vez como nuestro oficio. He's got his